Benvinguts a tothom a la Crec Talks. La Crec Talks és un esdeveniment que organitzem mensualment a Crec Coworking. Nosaltres som un dels primers coworkings de Barcelona des de 2013 i bé, sempre estem oberts a debatir sobre el que sigui de la vida professional, laboral i per això des de fa un any amb aquest projecte que va néixer en ple confinament, doncs sempre busquem tant amb persones de la nostra comunitat de 300 professionals com persones externes com vosaltres, debatir sobre un tema concret amb gent de bagatges diversos. Llavors, avui parlarem sobre vacunes de la Covid-19. El format d'avui serà una mica diferent. El que hem fet és fer una entrevista participativa, que anomenem, que és que amb la Neus hem estat recollint preguntes de coworkers i de persones més o menys conegudes i després de rebre 60 preguntes les hem filtrat en més o menys unes 15. Llavors, el que volem, i això és una idea de la Neus que va sorgir fa 2 o 3 mesos, és contestar a preocupacions reals de la gent sobre les vacunes de la Covid-19. Per això, tenim amb nosaltres avui el Marcelí Carbó i l'Estrella García. Et dono la benvinguda, Estrella, que no ens hem pogut saludar. Sí, hola, perdona, buenas tardes. Es que he tenido problemas para el Skype con el ordenador, no me dejaba y me he tenido que meter con el teléfono. Hola, Estrella. ¿Cuántos anys? Sense més preàmbuls, us deixo que us presenteu. Si vols començar tu, Marcelí. Sí, bé, em dic Marcelí Carbó, actualment treballo com a professor a la Facultat de Farmàcia, de Farmacologia, i el meu bagatge professional és d'haver estudiat Medicina i Cirurgia, d'haver-me dedicat durant uns quants anys a Medicina Assistencial, treballant en un CAP, a l'ambulatori del Poble Nou, és a dir, fent Medicina de Família, i després, ben aviat, vaig tindre l'oportunitat d'anar-me'n a l'Hospital del Mar a fer estudis de tipus farmacologia experimental, amb animals de laboratori, molt preclínic, i després també amb humans. És a dir, que m'he dedicat a la farmacologia de recerca durant un grapat d'anys. Després vaig passar a la indústria farmacèutica i vaig primer estar treballant a l'Àcer durant 11 anys, després vaig fer fent farmacologia i toxicologia, i després vaig saltar a laboratoris Uriach, on vaig ser el cap de farmacocinètica i bioanàlisi durant també 8 anys, treballant produint nous medicaments i inclús també gaudint de posar-ne algun al mercat. I vaig també tirar-me uns quants anys amb una empresa que es dedicava a la recerca i sobretot a documentació científica, que era l'empresa PROS Institute for Biomedical Research aquí a Barcelona. I ara ja porto uns quants anys, 4 o 5, treballant com a professor i donant suport de recerca a la Facultat de Farmàcia. Perfecte. Bàsicament. Y Estrella, si te puedes presentar. Muy bien, pues buenas tardes a todos. Yo soy Estrella García, soy la directora de operaciones clínicas de Almirall. Quiere decir que mi equipo llevamos todos los ensayos clínicos que hace Almirall a nivel mundial. Yo soy nacida en La Rioja, soy licenciada en biología con tesis doctoral en toxicología genética por la Universidad de Navarra. De allí me fui, hice una tesis doctoral y después de la tesis doctoral me fui al extranjero a lo que ahora es AstraZeneca, entonces se llamaba de otra forma, con una beca postdoctoral, y después de estar allí un año volví a la Universidad de Navarra un par de añitos más a trabajar en toxicología genética, y ya de allí, en el 1992, me uní a Almirall en el departamento de desarrollo clínico. Y desde entonces pues he tenido distintas responsabilidades como ser la project leader de alguno de los proyectos como antihistamínicos, productos para dermatitis atópica, y desde hace ya unos años pues llevo el equipo que es responsable de los ensayos clínicos a nivel mundial. Y los hacemos con CROs, no sé si conocéis la terminología, con Clinical Research Organizations. Mi equipo es muy pequeño, somos 10 personas, pero a través de estas empresas que investigan por contrato podemos hacer los ensayos clínicos en todo el mundo.
Voy a quedar sin batería, con lo cual me voy a... Gràcies, Estrella. I Neus, si et vols presentar. Sí, jo soc llicenciada en Ciències Químiques i tota la meva vida professional he dedicat al tema de la informació científica i patents relacionat amb indústria farmacèutica. Vaig començar a treballar en una editorial científica, que era ProScience, i allà fèiem productes d'informació com revistes, llibres, bases de dades dirigits a indústria farmacèutica. Després me'n vaig anar a laboratoris del Mirall, on vaig estar 13 anys. Allà vaig començar com a documentalista químic, o sigui, buscant informació sobretot pels químics i sobretot encaminat a patentar noves molècules, i vaig acabar dirigint el Departament de Documentació i Informació dintre de la I+D. Després me'n vaig anar del Mirall i vaig estar 6 anys com a consultora independent, donant servei a laboratoris, empreses farmacèutiques petites que no tenien aquest professional de la informació. I després me'n vaig anar cap a Prous Institut, on vaig coincidir amb el Marcelí, i allà també fent feina sobretot d'informació científica i de patents. Durant el temps que vaig estar allà, com que també tenien la seva part, diguem, de recerca, es van fer 3 patents. I des del 2015 fins ara torno a estar de consultora independent, col·laboro amb Clarivate Analytics, que es dedica a informació per a la indústria farmacèutica, i altres petites col·laboracions. I dir també que aquests últims anys tinc un projecte personal que és que he publicat un conte sobre la leucèmia infantil, que és un conte solidari i que també d'alguna manera està lligada amb la meva feina, feta tots aquests anys. Fantàstic. Gràcies als 3. I, si us sembla bé, comencem amb l'entrevista. Aniré alternant una pregunta per l'Estrella, una pel Marcelí, com us he dit. I com que són preguntes que venen de gent anònima i al final són dubtes reals una mica de la ciutadania, doncs intentarem que sigui el més didàctic possible. Estrella, sabem que actualment la recerca i el desenvolupament d'un nou fàrmac pot trigar 10 anys o més fins que surt al mercat. Llavors, ens pregunta una coworker si la rapidesa en els assajos clínics de les vacunes del Covid, que hi ha molta gent que li fa dubtar de la seva eficàcia i seguretat. ¿Cómo se ha podido hacer tan rápido eso? Bueno, pues la verdad es que se ha podido hacer tan rápido porque obviamente una vacuna no es exactamente a un nuevo fármaco con un completo nuevo mecanismo de acción que tengamos que empezar desde el principio. Y una vez dicho esto, que luego Marcelí puede aumentar un poco el racional, por la gran unión de lo que es las agencias reguladoras, los comités éticos, la industria farmacéutica y gracias a la voluntariedad de todos los voluntarios sanos que han participado en el ensayo clínico. ¿Por qué digo esto? Porque en un ensayo clínico, en un desarrollo que tardamos 10 o 12 años, se van haciendo los ensayos clínicos de manera consecutiva. Primero la fase 1, luego la fase 2, luego la fase 3. Aquí, ¿qué se ha hecho? Se han hecho diseños adaptativos que van combinando las fases 1, 2 y las 3 en el mismo ensayo clínico, de forma que podamos tomar las decisiones más rápidas. ¿Qué ha hecho también las agencias reguladoras? Pues han recortado muchísimo el tiempo de aprobación de los ensayos clínicos. En concreto, os puedo decir que la agencia española normalmente tardaba igual 3 meses y cualquier otra agencia a nivel europeo, y han llegado a dar la autorización de los ensayos clínicos en menos de una semana. Eso no quita que lo hayan evaluado correctamente, porque para eso tenemos un sistema de garantía de calidad y son los últimos responsables de lo que están autorizando. Los comités éticos han sido súper rápidos también. Y luego las agencias revisoras de los datos, tanto la EMA como la FDA, lo que han hecho es ir recibiendo los datos conforme se estaban desarrollando. Nosotros normalmente lo que hacemos es se terminan todos los ensayos clínicos, se hacen los informes finales, se envían los documentos, los datos. La agencia pues normalmente luego tarda 1 año en evaluarlo todo, pero conforme se iban obteniendo los datos
las agencias han tenido acceso a ellos, al rolling review, que se llama, pues claro, era una situación de pandemia, todo el mundo se ha tenido que adecuar a esta situación. Y lo fácil, digamos, entre comillas, o por qué también han sido tan rápidos de hacer estos ensayos clínicos, porque son voluntarios sanos los que participan en ellos. No son pacientes que tengan determinada enfermedad con unos criterios de inclusión y exclusión muy estrictos, sino que son muchos voluntarios sanos. Se han hecho internacionalmente en todo el mundo, porque bueno, normalmente donde empezamos los ensayos clínicos es Europa, Estados Unidos, mientras que ahora se ha lanzado en paralelo Europa, Estados Unidos, Latinoamérica, Asia, etcétera, etcétera. Y todo esto también gracias a que en enero del 2020 ya teníamos el genotipado del virus totalmente disponible. Marcelí, no sé si quieres añadir algo. No, sí, és això, molt correcte. Realment estic totalment d'acord amb tu, això. Això ha anat tan de pressa perquè, de fet, tothom s'ha posat a treballar corrent i molt, i una gran participació de tots els actors que actuen amb un desenvolupament de medicaments, des d'entitats reguladores, passant per laboratoris, passant per clínics provant-ho, i també pel voluntariat que ha dit l'Estrella, sí, realment. Y Estrella, ¿por qué las vacunas se prueban en pacientes sanos y se prueban con pacientes ya infectados? A ver, bueno, se crean en pacientes sanos porque tú lo que mides es que ese paciente sano con esa inyección genera anticuerpos y se inmuniza. Eso es una forma de medir la eficacia de las vacunas, y la otra es dos grupos de voluntarios sanos se tratan, uno se vacuna y el otro no se vacuna, y se ve la proporción de voluntarios sanos que se infectan. Normalmente se infectan más los que se han vacunado con placebo que los que no. Mientras que lo que estás probando en un paciente con COVID es el tratamiento del COVID. Para eso ya hay otros productos, como por ejemplo el antivírico, el Remdesivir. Una cosa es que tú paralices lo que es o neutralices la infección con el virus mediante el desarrollo de anticuerpo y no llegas a desarrollar la neumonía, que en este caso, y la cascada de toda la cascada de bueno, todo lo que se produce durante la neumonía. Mientras que tú un paciente que ya tienes con COVID, lo tienes que tratar la neumonía y los síntomas que vaya generando. No le puedes tratar ya con la vacuna. La vacuna es para desarrollar tus anticuerpos y cuando te venga el virus de verdad, atacarlo y que no te genere la enfermedad. Me surge la una cascada de leuquinas, ¿no se llama? Es que en inglés... Sí. Eso, que no... Que me surge una pregunta, Estrella, de esto de los ensayos clínicos, que leí hace, bueno, no sé, un mes o así, que en Inglaterra, ¿no?, se hizo un ensayo clínico con voluntarios que permitieron infectarse, ¿no? A ver, yo no lo he leído esto, no lo sé. Igual es algún ensayo clínico en concreto. Sí. Pero no, claro, sí, que se hizo porque eran voluntarios que permitían, ¿no?, infectarse. Era gente muy joven, pero voluntarios. Y se dijo que se haría. Mi pregunta era si esto es ético, pero supongo que sí se ha hecho. A ver, si se ha hecho, lo ha autorizado un comité ético. Eso desde luego. A ver, no es lo normal. Igual se ha hecho este experimento. Perdona, pero se ha hecho este experimento, pero claro, no es lo normal, Neus. Puede ser un ensayo especial para probar. Es arriesgado también porque tú tampoco sabes cómo va a reaccionar el voluntario a esa infección, a no ser que obviamente ya la vacuna, si se sabe que genera los anticuerpos correspondientes, bueno, se podría probar a ver, pero no es lo normal. No es lo normal. Ahora, éticamente seguro que lo justificaron para que un comité ético, para que lo sepáis todos,
está compuesto de muchísimos roles, entre ellos hay estadísticos, hay farmacólogos clínicos, hay representantes de médicos, hay representantes de la población normal digo, como que no está metido en el tema, hay abogados, o sea, que no es, que es un comité, tienen sus procedimientos de evaluar los protocolos, o sea, hay unos procedimientos muy estrictos para cumplir las buenas prácticas clínicas que nos aseguran la investigación ética con pacientes o voluntarios sanos. Genial. I, Marcel·lí, sabem que les vacunes AstraZeneca i Janssen es basen en adenovirus i que altres vacunes com Pfizer i Moderna es basen en l'ARN missatger. Aquestes dues tècniques, quines diferències presenten? Bé, abans de posar-me amb les dues diferències, el que cal tindre molt present, i això l'Estrella ara ho comentava, és que les vacunes són preventives. És perquè els individus que es vacunin, quan rebin el virus, tinguin la capacitat de neutralitzar-lo. Perquè prèviament has exposat aquests senyors, aquesta població, a la presència d'unes proteïnes víriques, no la reconeixen com a tal, saben que són nocives i com que estan vacunats, ràpidament les seves cèl·lules blanques, els seus limfòcits, els atacaran per neutralitzar-ho. Una altra cosa és quan un ja està malalt, aquestes vacunes, quan un ha emmalaltit pel Covid, aquestes vacunes pràcticament no faran res, perquè ja tens la malaltia al damunt. Si el teu sistema immunològic no té capacitat de lluitar contra ell, no serveix de res que li posis, a més, més virus o una vacuna. No servirà. Per tant, l'important de les vacunes, i que cal tindre molt present, és que són preventives. Són perquè tu et preparis, perquè si per mala sort aquest virus t'arriba, tu ràpidament el reconeguis com que és una cosa que hi has de lluitar, però el teu sistema immunològic estigui preparat. Aleshores, totes les vacunes que em comentaves, totes l'objectiu tenen el mateix. És que produeixin proteïnes. Tu injectes proteïnes d'una manera o d'una altra, injectes proteïnes en els humans i aquestes proteïnes el sistema linfocitari, que són les cèl·lules T, que són les que se n'encarreguen de reconèixer què és el que és propi i del que és extern, el que és forani, i tot el que és forani el prepara perquè si una altra vegada torna a ingressar es produeixin anticossos per neutralitzar-ho. La diferència d'unes vacunes que són virus atenuats, que són les de l'AstraZeneca, respecte a les d'RNA missatger, l'objectiu és el mateix, però la forma en què s'aconsegueix aquesta immunització és diferent. La vacuna d'AstraZeneca, que és la de virus atenuat, la manera que donem aquestes proteïnes perquè reaccionin els nostres limfòcits per eliminar-les és incorporant un trosset, el trosset de l'ADN, o sigui, del genoma que produeix aquesta proteïna que és tan dolenta pel nostre organisme, que és aquesta proteïna S, que quan ja per la tele surt dibuixat o surt pintat el virus, el dibuixen com una pilota de tennis amb unes espigues que semblen allò puntes de tascadors de vàter, doncs aquestes espigues, doncs aquesta és la proteïna S. Doncs es tracta que els nostres linfòcits reconeguin quan vingui una proteïna d'aquestes i comencin a emetre anticossos fabricats per nosaltres mateixos. Les vacunes d'AstraZeneca el que fan és inclouen dintre d'un virus que és inocu, que és un virus que se'n diuen adenovirus, que no produeixen malaltia, doncs hi ha tècniques de laboratori molt ben conegudes, com les mateixes que s'utilitza per fer la vacuna de la grip. S'incorpora aquest ADN, però només el trosset que és capaç de produir aquesta proteïna S, no de tot el virus sencer, només de la proteïna, s'incorpora dintre d'aquest virus, que es diu adenovirus, i es vacuna amb aquest adenovirus. Aleshores, un cop estàs vacunat, aquest virus produeix aquesta proteïna, el nostre sistema immunològic, que evidentment corre per la nostra sang, pels nostres muscles, troba aquest virus, no s'infecta perquè l'adenovirus no és un virus agressiu, però com que estarà produint aquesta nova proteïna, els nostres linfòcits ràpidament se n'adonen que per allà dintre corre una proteïna que mai abans l'havien vista.
la incorporen i la presenten a altres cèl·lules, que en diuen cèl·lules presentadores d'antígens, i aquests el que fan és ajudar que es produeixin molts anticossos. Doncs aquest és un sistema molt senzill, però molt eficient, perquè això origina memòria immunològica. De forma que si per casualitat torna a ingressar el virus del Covid, produirà aquesta proteïna S, però aleshores tots els nostres limfòcits estan avisats, perquè estan entrenats ja per la vacuna, i immediatament a la que veuen que hi ha aquesta proteïna S, ja automàticament es comencen a produir, però com de forma increïble, molts anticossos. I aquests anticossos directament van a neutralitzar aquesta proteïna S. Així és com funciona la manera d'introduir aquesta proteïna S amb la vacuna d'AstraZeneca, que ja us dic que és una manera molt semblant a com és la vacuna de la grip, que cada any en fem una de diferent. Perquè cada any sabem que hi haurà unes mutacions i que hi haurà proteïnes que canviaran. Doncs es fa un petit estudi prospectiu de quines seran les mutacions i aquelles soques de virus mutats que tindran segurament més probabilitat d'aparèixer a l'època estacional d'octubre, novembre, desembre, doncs es fa la nova vacuna. I normalment, en un any de desenvolupament, tenim una vacuna nova d'un any per un altre de la grip. I funciona d'aquesta manera. El que realment és nou, i que hi havia moltes reticències, el primer en pensar que això ja veuríem com aniria, eren les vacunes de RNA missatger. Això sí que és una manera diferent d'immunitzar aquestes cèl·lules T per produir més anticossos. Amb l'RNA missatger us he d'explicar primer què és això de l'RNA missatger. L'RNA missatger és el que se n'encarrega. El DNA és la seqüència de bases que és la que determinen que apareixin unes proteïnes o unes altres. Però perquè aquestes proteïnes s'expressin, es puguin fer amb quantitats suficients, de passar d'un codi a molta quantitat de proteïnes, es necessita aquesta altra seqüència que es diu RNA missatger. És a dir, el codi genètic del nostre virus Covid-19 expressa un RNA missatger i és aquest RNA missatger el que després produeix la proteïna S. Doncs en aquest cas, el que s'ha fet és agafar el tros exclusiu de RNA missatger que produeix la proteïna S. No s'ha posat cap adenovirus o cap altra vehiculització, cap vector, com en el cas de la vacuna d'AstraZeneca. Aquí s'ha agafat l'RNA missatger i aquí és la gran novetat, s'ha encapsulat com unes boles de greix per poder-ho administrar directament. Aleshores, imagineu que aquest RNA missatger ens l'injecten en el nostre muscle del deltoides aquí dalt en el braç. Aquest RNA missatger està protegit per aquesta capa de greix, que de fet és un èxit de formulació. No es degrada, perquè l'RNA missatger, si el deixem sol, es degrada de seguida dintre una cèl·lula, no tindria capacitat de produir aquesta proteïna, però les cèl·lules T són capaces d'agafar tota aquesta bola de greix que inclou l'RNA missatger, l'incorpora dintre la seva cèl·lula, tenim el nostre limfòcit que agafa l'RNA missatger amb la seva capa protectora, degrada la capa protectora i incorpora dintre de la cèl·lula aquest RNA missatger que utilitza les eines de la mateixa cèl·lula per produir proteïna. O sigui, dintre de la cèl·lula d'aquesta cèl·lula T farà aquesta proteïna S de la càpsula del virus. I succeirà el mateix que amb la vacuna d'AstraZeneca. El nostre limfòcit reconeix que està fent una proteïna a dintre de la seva cèl·lula que no és seva, que no és de l'organisme, la presentarà a altres limfòcits que produiran anticossos. Per tant, fixeu-vos que són dues maneres molt diferents de produir el mateix, que és una resposta immunològica. En el cas de la vacuna d'AstraZeneca és un ADN d'un virus que és inactiu, que incorpora només el trosset d'ADN que farà aquesta proteïna S, ingressarà en l'organisme perquè la produeixi i els nostres limfòcits reconèixer-la, i en el cas de l'RNA missatger ja directament el que posem és
aquest traductor de senyal, que és RNA missatger, perquè faci la proteïna a dintre del propi linfòcit T i la presenti a altres, per això en diuen cèl·lules presentadores d'antigen, perquè la produeixen, la treuen fora de la cèl·lula i la presenten a altres linfòcits. Volguem dir, mireu, aquest és l'enemic número 1, feu el favor de que la veieu, comenceu a produir anticossos. Exacte. Sí, Marcelí, et voldria fer una pregunta que ens ha arribat i a part a mi personalment me l'han fet més d'una persona. I és, aquestes vacunes d'ARN missatger poden d'alguna manera canviar la informació genètica de les nostres cèl·lules? Espera, perquè tu dius, això va dintre els linfòcits T, no?, que els agafen. Pot ser que una cèl·lula que no sigui un linfòcit T també la incorpori i d'alguna manera canviï la informació genètica d'alguna altra cèl·lula que sigui important. Sí, la teva pregunta és pertinent, o la pregunta del company teu que te l'ha fet és pertinent. Pensa que estem administrant RNA missatger, no ADN. Sí. Tot i que si administréssim ADN forani, tenim enzims, o sigui, unes substàncies que es dediquen a degradar aquestes proteïnes o aquest codi genètic. És molt difícil que codi genètic, si no està dintre el nucli, pugui donar respostes i fer altres proteïnes. Estem donant el segon pas, que és l'RNA missatger. El DNA, que és una seqüència de 4 lletres, produeix aquest RNA missatger. I l'RNA missatger és el que produeix, el que transduirà i farà les proteïnes. És bastant, a veure, ja se sap que experimentalment fins que un ho prova no ho sap, però realment és molt difícil que un RNA missatger de la mida de l'RNA, que RNA missatger és bastant llarg de seqüència, que aquesta mida pugui arribar a entrar a dintre del nucli i modificar la seqüència del DNA. Una altra cosa són, perquè això està molt en recerca, trossos més petits de RNA, que en diuen microRNAs, i a més hi ha alguns tractaments en recerca que estan relacionats amb injectar microRNAs perquè canvi l'expressió genètica. Sí, però ja és un altre. Però són molt més petits. Sí. Realment tan grans no, perquè el problema de posar una cosa tan gran és que tenim en el nostre organisme uns enzims que si veuen un RNA missatger massa gran és que el trenquen. Sí. El trencarien. Ja queda contestat, sí. Perfecte. Passem a parlar d'un tema que ara està com molt en primera plana, que és el tema de les variants. La variant d'aquí, la variant d'allà, que si pot anar cap aquí, que si la podem combatre o no. Llavors, en aquest aspecte, tant Marcelí com Estrella, jo crec que podeu contestar això, s'estan ja contemplant fer noves vacunes per noves variants? Així com cada any fem la grip nova, ja estem pensant, ja s'està treballant en noves vacunes Covid que puguin venir? Estrella, tu, jo, tu mateixa. Tu. No, a veure, segur que sí. O sigui, segur que s'està pensant. No solament s'està pensant, sinó que les noves variants que van apareixent, per exemple, jo avui fa una hora i alguna cosa, he estat sentint alguna cosa per la tele o per la ràdio de la variant que està fent estralls a la Índia. Clar, dius, a veure, això tard o d'hora acabarà arribant a tot arreu, perquè està claríssim que aquests virus escampen amb molta facilitat. Doncs ja s'estan provant si realment les vacunes que actualment existeixen, no només la d'AstraZeneca, la de Pfizer i la Moderna, sinó totes les vacunes, perquè a més és que n'hi ha una autèntica barbaritat. Jo us he explicat dues, però és que cada vegada hi ha més mecanismes i més diferents vacunes. Estan provant si protegirien amb aquesta variant. I pel que deien, però a veure, és notícia que sento per la ràdio, que vull dir que us ho agafeu també com una notícia que he rebut a la ràdio, que no ho he llegit en cap paper o cap, diguem-ne, document formal que em doni més credibilitat. Simplement és una notícia. Però sembla ser que les vacunes actuals sí que poden arribar a protegir. No sé si
amb igual percentatge, però en qualsevol sí que arriben a protegir sobre la variant índia. Ens hem d'esperar que vinguin més variants. Això també passa amb tots els virus. Vull dir, els virus, ells històricament sobreviuen mutant, necessiten viure davant d'éssers vius, perquè ells no són éssers vius. És material genètic que necessita replicar-se per viure, doncs necessiten estar en altres llocs. I segurament en trobarem d'altres. Però el que és important és que, com que això ha creat un problema mundial de tal magnitud, que constantment totes les variants s'estan genotipant, és a dir, s'està mirant la seva seqüència genètica i també s'està mirant si les vacunes, totes les que estan sortint, fins a quin punt tindrien capacitat de reconèixer aquest RNA missatger o aquestes proteïnes, a veure les diferències entre la formació d'aquestes espiques, d'aquestes spikes de les proteïnes, quines diferències en quant a número d'aminoàcids tenen, si són molt grans, si són molt petites, perquè si realment no són excepcionalment grans les diferències, probablement hi hagi una reactivitat creuada de totes les vacunes. És a dir, que totes percentualment reconeixerien bastant bé totes aquestes variants. Però, és clar, a veure, el dubte de que igual, no ho sé si d'aquí 2 mesos o d'aquí 5 anys, surti una variant totalment nova i que les vacunes actuals no siguin capaces de neutralitzar-les o de fer una bona vacunació. Però el cert és que el susto general ha sigut tan important que jo crec que es farà un seguiment igual que s'ha fet amb la vacuna de la grip, perquè de tant en quant hem tingut algunes pandèmies de grip que també s'han arribat a assolir una barbaritat de morts. De hecho, las nuevas vacunas de la gripe que van apareciendo cada año ya no se vuelven a probar como si fuera una nueva vacuna, o sea, y no cada año es distinta. I tant. I les noves variants que van sortint, algunes són més agressives, però no té per què ser sempre més agressives. A veure, aquí... Tenim una pregunta que deia que al principi es va dir que les noves variants que sortirien potser serien menys agressives perquè el virus ja hauria conviscut amb els humans, no? Però vull dir que suposo que pot ser més o pot ser menys agressiva. Exacte. Sí, pot ser igual d'agressiva, pot ser més agressiva, pot ser menys agressiva. Poden sortir variants de tot tipus, perquè precisament, a veure, sembla ser que aquest virus del Covid-19 fins ara estava vivint entre els ratpenats que corrien per allà a Àsia, a la Xina, i bé, van fer un salt qualitatiu cap a humans o cap a, en deien l'armadillo, i després van saltar d'una espècie a una altra. O sigui, infectaven ratpenats, infectaven altres espècies i de sobte també han infectat humans, que fins ara no infectaven, igual que aquí va passar amb la grip porcina. No sé si us en recordeu, que era una grip que es veia amb tocinos però que no passava a humans. Però va haver un moment en què hi ha un canvi. Aquests virus són capaços d'infectar. Aleshores, quan es parla d'agressivitat, es parla de capacitat d'infectivitat. Sí, però vull dir que les noves variants no tenen per què ser més agressives sempre. Exacte, o sigui que quan diuen agressius, moltes vegades el que vol dir és que és més fàcil que es desenvolupi la malaltia, però no que sigui més greu. Entens? Però vull dir que no té per què ser sempre així. Això se'n diu infectivitat, que sigui molt més fàcil infectar a la gent que a altra. Per exemple, fa uns anys hem viscut tots aquí a l'Àfrica veïna el virus de l'èbola. El virus de l'èbola té una mortalitat i una agressivitat clínica molt gran, però en canvi té una infectivitat més baixa, perquè si fos tan alta, això ja tindríem l'èbola escampat per tot arreu. El remdesivir que comentava l'Estrella fa un moment es va desenvolupar als Estats Units, a correcuita també, tenint a l'ull que el virus de l'èbola potser faria un salt de continent i això es transformaria en una pandèmia. Ja preveient aquest tipus de coses. Jo crec que amb les noves variants, i no ho dic per tranquil·litzar ningú, però el cert és que hem tingut un daltabaix tan gran amb aquest Covid-19 i, a més, afortunadament, hem tingut, no diré la xamba, però sí l'encert de tindre unes vacunes amb aquestes efectivitats tan altes que, evidentment, això no es pot perdre de vista les noves variants o noves variacions genètiques i nova producció de noves espiques amb proteïnes totalment diferents. I això jo crec que hi haurà des de l'OMS
i des de totes les autoritats sanitàries i els mateixos laboratoris se n'encarreguen de seqüenciar ràpidament a la que hi ha una variant, i segur que heu sentit parlar de que, a veure, la variant sud-africana ja l'han seqüenciada a Anglaterra. Anglaterra, a Londres, és un lloc paradigmàtic per seqüenciar de forma molt ràpida totes les variants víriques. Però hi ha altres centres que apareixen noves variants i que tenen més dificultat en seqüenciar-les i en determinar el seu genoma. Però això també va canviant. O sigui, cada vegada que surt una cosa nova i que sembla que sigui més o menys agressiu o que afecta determinades poblacions d'edat, que això fins ara no ho hem patit gaire, simplement hem vist que les persones més grans i que tenien patologies més greus són aquells que van tindre una severitat molt manifesta. I en canvi, ara estem parlant de que si vacunar l'edat pediàtrica, si a partir dels 12, 14, 15 anys, 16 anys, perquè de gent jove, sí, evidentment, en una població tan gran sempre n'hi ha algun, però realment el percentatge de gent jove afectada pel Covid és molt menor en relació a la gent gran. Però tampoc tenim cap garantia que potser una mutació d'aquí X temps afecti més a gent jove que no pas a gent gran. Això és que això tampoc ho sabem. Sí, sí. Però en qualsevol cas, el susto ha estat tan tremendo que jo crec que totes les autoritats reguladores i, de fet, tot el món, tothom que treballa al voltant de la salut, el que està fent és apamant molt bé aquest problema perquè no torni a passar. Fantàstic. Ara que parlàvem també dels símptomes i tal, i efectes secundaris, crec que això també és una que preocupa molt i hem rebut moltes preguntes en aquesta direcció. Y Estrella, te quería preguntar si, bueno, científicamente, ¿qué explicación tiene que las vacunas den efectos secundarios tan distintos y también de tan distinta intensidad? Porque, bueno, sobre todo las que tenemos aquí en España, es como que está muy claro cuáles dan muchos síntomas, cuáles no, cuál es mejor, cuál es peor en teoría. Bueno, ni es mejor ni peor. Gracias a todas estamos consiguiendo bajar los números y reducir muchísimo las infecciones. Primero decir que durante el desarrollo clínico de las vacunas, lo que se recogen son todos los acontecimientos adversos, que es cualquier cosa que no estaba prevista a nivel de seguridad del paciente, se recogen todos. Es lo que llamamos acontecimientos adversos durante todos los ensayos clínicos. Estos acontecimientos adversos luego se analizan qué tipo de acontecimientos adversos y con qué frecuencia y con qué probabilidad están relacionados con el tipo de fármaco que estamos estudiando. Y en base a ese análisis, en la ficha técnica se ponen las reacciones adversas que se tienen que dar con una determinada frecuencia. También he leído en las preguntas que no estaban las fichas técnicas disponibles. Los prospectos y las fichas técnicas de las vacunas están todas disponibles en la Agencia Española del Medicamento. En el mismo Twitter de Sanidad podéis ver todas las fichas técnicas. También están en la EMA, que ha autorizado todas las vacunas autorizadas. Están allí todo el análisis que se han hecho, etcétera, etcétera. Luego, obviamente, tú le estás metiendo a un cuerpo humano un trozo de proteína o una indicación de que algo extraño le estás metiendo en el cuerpo, luego cada persona humana va a reaccionar. Unos con más acontecimientos adversos o reacciones y otros con menos. Parece ser, en base a lo que estamos viendo, que las de las de AstraZeneca y las de Janssen parece que reportan más reacciones adversas que las del RNA mensajero. Pero bueno, todo esto está puesto en la ficha técnica. Una vez que se lanzan los fármacos, tenemos un estricto seguimiento de farmacovigilancia de esos fármacos. Porque claro, durante el desarrollo clínico igual hemos tratado 10.000 sujetos. O en el caso de las vacunas igual se ha tratado 50 o 60.000. Pero en un nuevo fármaco ya os digo yo que el número de pacientes que se trata es mucho menor que el número de voluntarios que se ha tratado en estas vacunas. Entonces se hace un seguimiento exhaustivo y la compañía farmacéutica tiene que presentar un informe cada año de todo lo que los médicos vayan reportando. Un médico cuando administra un nuevo fármaco durante los primeros años de lanzamiento, si hay un acontecimiento, una reacción adversa, hay unas tarjetas amarillas que
que Marceli puede explicar, se reporta a sanidad, a la farmacéutica, y nosotros anualmente presentamos todos los informes a sanidad. Si durante estos informes de seguimiento del producto se encuentra que hay alguna reacción adversa nueva que no está en la ficha técnica, se modifica la ficha técnica. O sea que el por qué distintas reacciones adversas, porque los mecanismos de acción son distintos. En uno es un adenovirus con un trozo de la proteína S y el otro es un RNA mensajero. Y luego, claro, cada persona humana, pues también lo que es el rango de edad, lo que es las enfermedades que tenga de base, las características genotípicas y fenotípicas del individuo, hace reaccionar de distinta manera. Pero todo esto, bueno, lo llevamos muy, muy controlado. Y una pregunta, Estrella, entonces, a nivel mundial, o sea, la farmacovigilancia, ¿no? Supongo que cada país tiene su organismo. Tiene su reporte y entonces luego se une todo a nivel de la molécula, claro. Mundial. Por eso la de Janssen se paró por los casos de los trombos que pasaron en Estados Unidos, pero la misma Pharma paró lo que fue la distribución, y la FDA dijo, paremos, dejadnos mirar otra vez qué está pasando, y se analizó el riesgo-beneficio y se volvió a autorizar la administración. ¿Qué pasa? Que se han administrado tantísimas miles y millones de vacunas que, claro, estos 6 casos de trombo, que son súper importantes, y para la Pharma cada acontecimiento, cada reacción adversa que sucede a un individuo es súper importante, para nada las banalizamos, como decía en alguna pregunta. Lo que pasa que, ¿qué ha ocurrido? Aquí se ha administrado tanto en tan poco tiempo que estos casos de trombos, que se dan igual uno cada 0,001 cada 1 millón, claro, no habían administrado 1 millón de dosis durante el desarrollo. Entonces, es por eso se hace el seguimiento tan exhaustivo y se va actualizando los informes de farmacovigilancia a nivel país, a nivel EMA y a nivel FDA. Y con las preguntas que hemos recibido, hay gente que tiene la impresión, con esta pregunta que decía, ¿por qué se banalizan las trombosis de AstraZeneca? O sea, unas personas que piensan que no se da importancia, y hay otras personas que piensan que se da más importancia a los efectos secundarios de la vacuna de AstraZeneca que a los efectos secundarios de las de Pfizer y Moderna, que no se habla mucho de ellos y que sí que hay. O sea, hay impresiones de los dos tipos, ¿no? Unos que si se banalizan y otros que si no se da importancia. Que se exageran, ¿no? Unos que se banalizan y otros que se exageran. Sí. Marceli, no sé si quieres comentar algo. A ver. No, un aspecte molt important en quant a la targeta groga i els efectes adversos. Quan qualsevol medicament, no solament una vacuna, qualsevol, pren un medicament i li passa alguna cosa que no correspon, ho ha de dir en el seu metge o en el seu farmacèutic, i llavors se nota aquest efecte advers. Però, esclar, això no vol dir que sigui el medicament que pren li hagi causat aquest efecte advers. Simplement, les notificacions d'efectes adversos són obligatòries perquè s'han d'estudiar sempre, però són sospites de que pugui ser el medicament. Només amb una àmplia i mundial administració és quan pots veure si realment aquell efecte advers és molt freqüent. Per això, en el cas d'AstraZeneca, es van informar que hi havia un seguit de pacients que van presentar trombosi. I quan passa això, has de veure, estudiar si realment la vacuna era causant de les trombosis o no, perquè la gent del carrer, es vacuni o no, també en té de trombosis. I quan són 2 o 3 casos en milions de vacunats, pot ser que sigui per una altra causa que no la del medicament. Però que vaig entendre... Això és molt important. Que es va arribar a dir que sí que eren produïdes, encara que en molt pocs casos. El que sí que no pots dir és que els que estaven vacunats ho tenien. M'entens? Perquè resulta que de trombosis, totes les vacunes, tant la de Pfizer també en dona, la de Moderna també en dona,
En totes n'hi ha de trombosis. En totes n'hi ha. Sí, però llavors això, el que us deia, que potser la població en general té la impressió de que s'ha dit més, s'ha parlat més de les trombosis de l'AstraZeneca. Bé, perquè jo crec que aquí hi ha un error de comunicació i una mala comunicació del que realment és un efecte advers i el que és causa-efecte. Quan tu prens un medicament i tens un problema, per exemple, no sé, m'estic prenent un antibiòtic i tinc molt mal de cap, doncs aquest mal de cap és un efecte advers, però jo no sé si és degut a l'antibiòtic. Entens? Però tinc l'obligació, com a metge o com a farmacèutic o com a pacient, de notificar-ho. M'entens? I totes aquestes dades, com molt bé ara estàveu apuntant, se'n van a cada comunitat autònoma en el nostre país té un centre de farmacovigilància. Tot se'n va a Madrid i després es distribueix a tot el món. O sigui, en aquests moments tothom estan reportades, hi ha una base de dades amb tots els efectes adversos, però no només de les vacunes. Es pot trobar inclús per la web aquestes bases de dades, inclús de l'aspirina, els milions i milions de casos d'efectes adversos que pot donar l'aspirina. Però, esclar, d'això a que sigui la causa, potser sí, però és una cosa que quan, amb un medicament com aquest, que és tan nou, clar, val la pena, i AstraZeneca va fer el que s'ha de fer, que diu, paro, ara dic, a veure, ha passat una cosa que no sé si té relació o no, paro, ho estudio i miro el benefici-risc, perquè en el fons els efectes adversos, tot medicament i tota intervenció terapèutica té un benefici i té un risc, tots. Igual que sortir de cap de setmana, passar bé el cap de setmana. També té un benefici i un risc. Doncs amb els medicaments passa exactament el mateix. Aleshores, el que tu has de comparar és com estic protegint a la població general i els efectes adversos que tinc. Perquè s'ha posat molt el cap amb les trombosis, que ja et dic que han aparegut amb totes les vacunes. Però perquè ja, sense vacunar, hi ha trombosis. O sigui, hi ha una línia de base de trombosis a la població mundial. Aleshores, a la que n'hi ha una mica més, òbviament s'ha de parar a veure si ara seguim vacunant, a veure si en van apareixent més. Llavors van parar, van avaluar-ho i van veure que la prevalència, o sigui, la quantitat de número de gent que tenia trombosis pel número de vacunats no creixia i van dir seguim donant. I de fet, hi ha milions i milions de gent que s'ha vacunat i aquest número de trombosis no ha tornat a créixer. Que si hagués sigut així, hagués incrementat, com a mínim proporcionalment. I el mateix ha passat amb la amb la de Pfizer i la de Moderna. És a dir, també hi ha hagut trombosis, però és veritat que n'hi ha hagut moltes menys. I qui diu moltes menys, no sé, no recordo massa bé els números, però el d'AstraZeneca potser se n'havien en tot el món unes 200 i pico, amb edats diferents també i amb franges de poblacions, homes, dones i franges d'edat totalment diferents, o sigui que tampoc es podia fer una recomanació per dir no, és que això només s'ha vist a gent jove o només s'ha vist a gent gran. No, tampoc es podia dir. I les altres que s'han vist amb Moderna o amb Pfizer, tampoc s'ha pogut fer aquest tipus de recomanació. El que sí que és veritat, i això és innegable, perquè això sí que és pura ciència, és que si tu, donant un medicament, veus alguna cosa, la sospita de que pot ser degut a allò, doncs l'has de tindre sempre. Ara, el que després has de pensar, bé, què faig? Segueixo vacunant a tothom amb aquella vacuna i tindre la possibilitat de que apareixin moltes més trombosis o realment avaluo que això no és així i puc vacunar a tota la població. I això és el que van fer AstraZeneca, va parar perquè s'ha parat sempre i després es va seguir vacunant. I, de fet, en aquests moments, les vacunes d'AstraZeneca per la OMS, per la FDA i per totes les autoritats reguladores permeten i recomanen prendre la segona dosi o vacunar-se ja amb la primera, amb AstraZeneca. Fantàstic. Si us sembla bé, que anem ja una mica curts de temps, ja us he dit que això sempre dona per molt més. He recollit, juntament amb la Neus, una bateria de preguntes més particulars i més curioses, amb casos més específics, que jo crec que és interessant que responguem de forma breu, així per acabar. Mira, la primera és per què a tots els adults se'ls posa la mateixa quantitat de vacuna? És a dir, que no es fa diferència ni en pes, ni en edat.
Per què és això? Perquè els assajos clínics s'han fet d'aquesta manera i sabem que l'eficàcia està relacionada amb això. És a dir, es va provar amb una ampla majoria de gent amb aquests pesos, amb diferències de pesos i amb aquestes dosis. Per tant, sí que es podrien ajustar amb el pes, però on hi ha més problemes amb el pes és amb edat pediàtrica cap avall. O sigui, els que són més grans generalment són més grassonets o més prims, sí que tenim unes diferències de pinta, de fenotip. Però els nens i els més joves sí que tenen diferència de pes i per edats pediàtriques el lògic és ajustar la dosi per l'edat o per la superfície corporal i han d'haver-hi unes altres indicacions. Però si ens estan donant la vacuna tal com ens estan donant, que no hi ha cap mena d'ajust, és perquè els assajos clínics es van fer amb aquestes premisses. És a dir, la gent ha de pensar que s'està donant el que es va provar en els assajos d'eficàcia i de seguretat. Si no està provat amb assajos llargs, com m'explicava l'Estrella, d'eficàcia i seguretat, s'han de provar aquelles dosis. Ni més avall ni més amunt. S'han d'aprovar aquelles. I si aquelles són les que funcionen, són les que s'han de donar. Si pel motiu que fos i es tingués que fer un ajust de dosis, per exemple, per superfície corporal o per pes, perquè hi ha gent que té la mateixa mida, però és el doble de gruixuda. Doncs aleshores això tindria que estar en el prospecte. Però no hi és perquè es va fer l'assaig de la forma més ampla possible. I a més sol passar que amb vacunes, amb qüestions de tipus immunològic, amb molt poc tens unes grans respostes. La dosis no fa tant com la presència o absència del que tu vols que els teus anticossos reconeixin. Perfecte. De hecho, perdona, solo decir que se probaron varias concentraciones durante los desarrollos clínicos. Sí. No los conozco todos con detalle, pero se han ido probando hasta ajustar la dosis, que normalmente es para adultos y adolescentes mínimo, ¿no? Y es suficiente con una dosis. I lligat amb això també, per què no podem triar la vacuna que ens posen? Es muy buena pregunta esta. Bueno, primero porque tú puedes elegir, pero igual no hay la que tú quieres. Claro. Hombre, porque es una pandemia, porque salimos de una pandemia, porque se han ido autorizando conforme han sido más rápidas las agencias reguladoras. Entonces, conforme ha habido una, se ha ido administrando esa. Sí, sí. Por ejemplo, yo llevo Pfizer. Tu, Marcelí, lleves AstraZeneca, no? Jo porto AstraZeneca i només una dosi. Només tinc una dosi d'AstraZeneca, jo. AstraZeneca, però encara no la porto. Bueno, cada em diuen que sí que... Yo una dosis de Pfizer. No. Entonces, este año no podremos elegir las vacunas, obviamente. Cuando esto ya se normalice y dentro del año que viene, o bueno, depende de cómo la duración de los anticuerpos, que todavía no lo tenemos todo con nosotros, pues entonces pues habrá gran disponibilidad, espero, y cuando espero también que la Unión Europea y Estados Unidos proveamos de vacunas a todo el mundo, junto con China y con Rusia, o sea, cuando ya todo el mundo realmente esté vacunado, ya podremos fabricar y acumular vacunas para que luego al final cada uno, pues, bueno, igual ya habremos aprendido más y sabremos a qué tipo de población, de edad o de condición basal le favorece más una vacuna u otra. Relacionado con esto, hemos tenido, pero esto ya es más como de preguntas generales, una persona que nos dice que la EMA aprobó las vacunas de AstraZeneca para mayores de 18 años. Entonces esta persona no entiende, supongo que esto ya son cosas más políticas que científicas. Sí, no entiende porque en España... De momento AstraZeneca solo se han vacunado la franja de 60 a 69, bueno, y otros al principio, ¿no? En el sentido de decir, si la EMA deja a partir de 18 años, sí. ¿No? ¿Por qué el país dice, no, solo de 60 a 69? Amb aquesta persona que t'ha fet aquesta pregunta és una pregunta molt pertinent. Una de les meves filles, que té 27 anys i que treballa amb nens, està vacunada amb la primera dosi d'AstraZeneca. Sí.
El que passa és que va enganxar l'època dels trombos i dels merders que hi havia a Alemanya, de si estaven enfadats i Brussel·les amb la quantitat de producció de les vacunes d'AstraZeneca, que sembla que les tenien estocades per vacunar els anglesos i que no eren capaços de lliurar-les al reste de la població europea, tal com sembla ser estava escrit en els contractes, i hi va haver-hi, jo diria, una mica de farmacopolítica que va tirar una mica avall tot això. A més, no recordeu que Pfizer és la vacuna de Pfizer és d'una joint venture, és a dir, d'un codesenvolupament amb BioNTech, que és alemana. I aleshores farmacopolítica segur que n'hi ha també. Però la veritat és que l'AstraZeneca és una bona vacuna i a més des del punt de vista de farmacoeconòmic és molt barata, perquè no sé si arriba als 3 euros. En canvi, els altres van de 12... No, perdona, Estrella? No, confirmar lo que... Termina. Sí, no, que jo diria que és de les més econòmiques que hi ha. Barates, sí, de les més econòmiques. En canvi, les de RNA missatger totes superen els 10 euros per vial. I, clar, vull dir, no ho sé, jo crec que aquí hi ha hagut altres coses que no tenen res a veure. Una cosa és la ciència i l'altra la política, i a les vacunes ens hi hem trobat, això. Los focos del directo no nos han favorecido para nada. No. A ver, mi hija también tiene 19 años y también está vacunada con la primera dosis de AstraZeneca. Ya, estamos igual. La EMA, ¿quién es la EMA, Neus? La EMA somos todos los países de la Unión Europea. La EMA es solamente un organismo administrativo. Sí, es gestor. Quien aprueba somos todos los países de la Unión Europea. Sí, se junta el CHMP con un miembro o 2 representantes de cada uno de los países y aprueban ese fármaco. Luego yo no entiendo por qué pues Dinamarca deciden no usarla, España, bueno, pues también, y España tampoco, o ahora la segunda. Yo soy partidaria de que esta es la ficha técnica, usemos la ficha técnica. El que em refereixo és que a mi m'han arribat uns comentaris i unes preguntes que totes aquestes coses creen com una desconfiança en la població, no? Sí, totalment. Absolutament. Totalment d'acord. Una persona diu, m'han enterat que Dinamarca i Noruega no posa la d'AstraZeneca. L'altre et diu, Espanya podria posar a partir de 18 anys i només posa aquesta franja. Llavors, que no són coses científiques, no? Però que la gent del carrer, una persona em diu el ciudadano de a pie, clar, ens genera desconfiança. I és una mica comprensible. Político-economia. Sí, por las menos decisions polítiques. Más dinero, no sé. No, és que se m'escapa. És que les raons que no són científiques, de veritat, és que jo també m'ho pregunto. Sí, però vull dir que és una postura comprensible de la gent del carrer. Òbviament, a veure, Totalment. Més que comprensible, és que és totalment lògic. O sigui, afortunadament la gent es pregunta aquestes coses. Exacte, sí. No són gens pallussa, vull dir que tots estem pensant en coses normals. Vull dir, un sap el que sap, però té un cap suficientment ben posat als mobles per dir, bé, no, escolta, si les agències permeten administrar-ho, no sé per què no ens ho administren. Està clar. Sí, totalment raonable. Clar que sí. Molt raonable. Jo estic d'acord amb la persona que ha fet aquest comentari. A mi m'arriben comentaris així, potser treballar amb cosa de medicaments tota la vida, que et diuen, i tu com ho veus? No, a veure, la comunitat científica, jo us puc dir que, per exemple, aquests dies que ha sortit això de l'estudi aquest de Carles III per decidir si es donava, els que havien rebut la primera vacuna d'AstraZeneca, després se'ls havia de donar la segona de Pfizer. O sigui, a veure, hi ha un cert consens dintre la comunitat que jo em moc, que és a la facultat de farmàcia, que de veritat és que diem que això és ridícul. Perquè el lògic és que quan et diuen tu t'has de prendre un antibiòtic 3 càpsules al dia durant 5 dies, tu t'has de prendre allò. Ni 2 dies ni 8 dies. Si són 5 dies, són 5 dies i a la dosis que toca. Doncs el mateix passa amb aquesta vacuna. Si hi ha estudis que avalen l'eficàcia i la seguretat a aquestes dosificacions, doncs tenim la primera dosi, doncs posar la segona, o tots aquells que hagin pres la primera, prendre la segona. I si les agències mundials recomanen que a partir dels 18 anys es pot vacunar a tothom amb aquestes, doncs a veure, per què no?
Vull dir, si ho recomanen, És els això. criteris científics són aquests. L'altre és política. Sí, sí. Fantàstic. Bé, doncs, Molt bé. si no teniu res a afegir... A mi m'agradaria fer una pregunta, una pregunta que ha quedat al final. Si vosaltres creieu que una de les dues tipus de vacunes és millor per a les persones que pateixen sensibilitat química múltiple. Si ho sabeu, o si us imagineu quina pot ser. Sí. Les persones que parteixen sensibilitat química múltiple tenen un autèntic problema, no amb la vacuna, amb tot. Amb tots els medicaments. Amb tots. Per tant, a veure, és també una qüestió personal de benefici-risc. Una persona que té aquesta patologia i si està en un grup de risc, que pot ser que sigui gran o que tingui diabetes o que ja tingui alguna malaltia respiratòria crònica o una immunosupressió, per exemple, una colitis ulcerosa, segur que el seu metge, gairebé segur, li recomanarà vacunar-se, perquè el benefici-risc és molt important. Gairebé segur. Jo sé que, per exemple, tots els que tenen malaltia de Crohn o colitis ulcerosa els estan vacunant. Els estan vacunant a tots. I són malalts immunodeprimits. Sí. Estem posant una vacuna perquè generi anticossos a gent que està en tractament amb immunodepressió. Però, esclar, vull dir, a veure, això és molt individual i això és quelcom que queda entre metge i pacient. Clar, ha de ser el metge. Però sí, però és veritat, és un problema. La gent que reacciona molt malament a qualsevol producte extern, qualsevol xenobiòtic, qualsevol producte forani. Perfecte. Doncs, si us sembla bé, ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies, Marcel·lí i Estrella, per acceptar participar a la Crec Talks. Ha sigut superinteressant, m'ha encantat escoltar-vos. Jo crec que la iniciativa de la Neus va ser molt adient pel fet de, una mica contestar dubtes reals, perquè tenim tant de soroll mediàtic, que és normal, però que una mica ja o desconnectes de la informació o ya no saps ben bé què escoltar, què no, què creure't, què no. Entonces, yo creo que hablar un poco así, hablar de forma objetiva y sin tanto ruido mediático, pues también favorece, ¿no?, a la divulgación y a que sea todo un poco más didáctico. Muy bien, pues un placer. Marcel·lí es profesor y se nota. Oye, lo ha explicado súper bien, las dos vacunas, qué bien las ha explicado. Bueno, la classe me la sé perquè això ho he explicat a classe. Ja venia entrant, perquè clar, això és que portem 2 anys. M'ha donat la casualitat que també dono classes de fisiopatologia al grau de biotecnologia de l'IQS, de la Ramon Llull, i portava un munt d'anys que els hi explicava les epidèmies. I tots em miraven com el viejo que explica epidèmies. I els explicava el còlera, les epidèmies, la peste, i després els vaig explicar la pandèmia de la grip espanyola. I de sobte es troben que viuen aquesta. I alumnes vells m'han escrit dient que sembla mentida, ens en rèiem de quan ens explicaves aquestes històries i resulta que són veritat. Muy bien. Jo també vull agrair a Estrella i Marcel·lí haver acceptat la invitació de participar. Un placer. Agrair-vos a vosaltres la invitació. Igualmente. Un plaer participar. Muchas gracias por todo. I el Crec Coworking també. A vosaltres. Venga, pues un abrazo a todos. Que vagi molt bé. Un placer, Marcel·lí, Neus y Gerard. Estamos en contacto. Estrella, un abrazo. Un abrazo. Ese café queda pendiente, ¿eh? Venga, Marcel·lí, a ver. venga, hasta luego, chao. Ahora que nos van a dar la condicional. Eso. Que vagi bé. Adéu. A veure, Mercès.